Jo us faré un resum molt breu perquè em sembla que les dues presentacions que venen a continuació us donaran el focus de la jornada d'avui, però volíem fer aquesta visió una mica més àmplia per situar la jornada d'avui i llavors ja començar amb els continguts que segurament teniu interès a escoltar. Breument faré un resum perquè tots estiguem a la mateixa pàgina de quin és el marc de l'estratègia New Space, en el que ja, com ha comentat el director general, des de fa 3 anys s'està impulsant una sèrie d'iniciatives en el que hi ha una clara sinergia entre un sector digital i un sector espacial que aquí a Catalunya té un potencial de creixement enorme gràcies a l'experiència existent. Llavors, aquí podeu veure quins són aquests 3 àmbits en què aquestes sinergies estan passant, des de l'àmbit tecnològic, des de l'àmbit de sector, amb uns sectors d'indústria molt avançats, startups i després agents més tradicionals, i una demanda en el que és un moviment, una línia que està passant a nivell europeu i a nivell internacional, una demanda cada vegada més gran en el que les tecnologies del New Space i del sector espacial vinculat al sector digital estan sent cada vegada més grans. Llavors, en aquest àmbit és on amb l'estratègia New Space podem elaborar una sèrie de serveis i productes per passar a ser proveïdors d'una sèrie de solucions, a més de consumidors d'aquestes solucions. Aquesta tendència a nivell internacional cada vegada més present és el que aprofitem amb l'estratègia New Space i l'impuls que s'hi està donant des del Govern de la Generalitat. Això són números i reflexions que puc passar bastant ràpid perquè ja les coneixeu. El sector digital a Catalunya és un dels sectors més potents i el sector New Space és un sector d'alt creixement en els anys en els que estem ara mateix. Podria resumir-ho amb aquestes 2 frases. Aquí són números, alguns d'ells una mica ja antics perquè el nivell de llançament de satèl·lits o el nivell de facturació ja ha superat les expectatives que hi havia l'any 2020 i el sector digital a nivell català clarament s'ha anat consolidant i s'ha anat ampliant en comparació amb els números que figuren en aquesta diapositiva. Com a base, la potència del sector espacial a Catalunya, una diapositiva que ho il·lustra, però que és clarament esbiaixada per mi, diguéssim. És a dir, aquesta és l'activitat en el que l'IEC ha estat involucrat o està involucrat com a sector espacial, tant tradicional com de New Space. I aquí podríem afegir tota l'activitat que està passant en múltiples centres de recerca, en múltiples empreses que estan participant en el sector espacial des de diversos àmbits. Però és per mostrar, i això ens és molt útil de cara a presentar l'estratègia a nivell internacional, que el sector espacial i el sector col·laborant amb el sector digital, el sector New Space, té una base sòlida i té una base consolidada des de fa molts anys i que aquest impuls de l'estratègia New Space el posa en competició amb un nínxol clar en un àmbit internacional. Com bé s'ha comentat, l'estratègia New Space ve a afegir-se a una sèrie d'estratègies que ja estan també en marxa. La d'intel·ligència artificial és la que avui destaquem amb l'acte d'avui. Mencionar que l'estratègia New Space està liderada per la Generalitat, però també que hi ha 2 altres entitats, a part de l'IEC, que l'estan impulsant, que són IDOSCAT i l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. Bona part del que jo presentaré com a resum, ara en aquestes diapositives, està en el marc d'aquesta estratègia definida amb aquests actors, amb d'altres que s'estan incorporant i que estan potenciant l'estratègia, i mencionar també els 6 eixos que marquen la pauta, les línies que s'estan seguint amb l'estratègia New Space. La part regulatòria, la part d'ecosistema, la part de recerca i innovació, la de talent i societat, la d'infraestructures i dades i la d'adopció de serveis. No entraré en aquestes línies, avui no és el dia, ja s'han descrit en altres ocasions, però sí que volia mencionar que amb aquesta estratègia el que es vol és incidir en els diferents elements de la cadena de valor, amb la figura que podeu veure a la vostra esquerra, des d'unes activitats de recerca que orienten cap a una promoció de l'àmbit industrial, com podeu veure en totes les altres àrees de la cadena de valor, des de plataformes satèl·lit, càrregues útils, satèl·lit, el segment terrestre i llavors tota la part de processat i aplicacions i serveis que se'n deriven.
i finalment els usuaris que reben aquest tipus de serveis i productes, i alhora un cercle de col·laboració des de l'àmbit de creació de talent, de recerca, d'innovació, d'indústria i d'usuaris, que treballant conjuntament beneficien el creixement ràpid d'aquest ecosistema. Les línies els diferents eixos de l'estratègia New Space estan resumits en aquestes frases d'aquí, però voldria incidir que la part de recerca i innovació en la que avui s'emmarca la jornada que celebrem estaria en aquest àmbit d'aquí a la dreta, en el que es vol potenciar les línies on Catalunya té uns nínxols clars de coneixement i en el que pot competir a partir de col·laboracions público-privades, i alhora voldria destacar que aquestes línies de recerca i innovació entren en sinergia amb el desenvolupament d'infraestructures que facilitin la maduresa, l'increment de maduresa d'aquestes tecnologies i altres àrees en els diferents pilars en el que aquesta recerca i innovació es pot veure beneficiada gràcies a l'existència de les altres línies, els altres pilars. Centrant-nos ja en l'àmbit de recerca i innovació, una imatge que il·lustra algunes de les iniciatives, n'hi ha moltes més, en el que es pot veure aquesta sinergia entre l'àmbit digital i l'àmbit de sector espacial i algunes infraestructures en el que ja s'està duent a terme aquesta sinergia o que existeixen també per impulsar el sector espacial a Catalunya, com pot ser el teleport de l'Observatori del Montsec, l'aeroport d'Alguaire, el Barcelona Supercomputing Center amb el Mare Nostrum, infraestructures d'integració i test de tecnologia satèl·lit com pot ser els laboratoris acadèmics en aquest cas, però també n'hi ha d'altres d'àmbit industrial, o el sincrotró ALBA, en el qual ja s'estan testejant tecnologies per sector espacial. I anant directament al programa o les activitats emmarcades en la línia de recerca i innovació, mencionar que s'estan treballant especialment amb línies de recerca orientades a observació de la Terra, comunicacions i navegació per satèl·lit, que s'està promovent un programa de demostració en òrbita. Un exemple d'aquest és el llançament d'una càrrega útil secundària amb el satèl·lit Manut que es va llançar a principis d'any. Aquesta iniciativa de demostració en òrbita pretenem continuar-la perquè creiem que afegeix valor a l'ecosistema i permet incrementar la maduresa tecnològica de moltes de les iniciatives públiques i també privades que s'estan duent a terme, i també es vol donar suport a aquesta transferència tecnològica que, com ha comentat el director general, és tan important, que els resultats acadèmics que són clarament competitius a nivell internacional promoguin el creixement del sector industrial. A part del sector espacial pròpiament dit, també s'han identificat una sèrie d'àmbits en el que l'espai és utilitzat com a plataforma de desenvolupament tecnològic. Estem pensant en àrees com les comunicacions quàntiques o, per exemple, tecnologies que es desenvolupen en condicions de microgravetat, per posar només alguns exemples, i també facilitar que hi hagi aquest accés a l'espai per a aquests àmbits tecnològics que no són pròpiament de tecnologies espacials però que utilitzin l'espai com a plataforma. I avui ens centrem en una activitat que vam començar a desenvolupar l'any passat, en el que vam veure que existien unes sinergies molt fortes entre dues iniciatives, la de New Space i la d'intel·ligència artificial, i en concret amb la iniciativa AIRA, que és una aliança, que s'explicarà després, de promoció de la intel·ligència artificial, de la recerca d'intel·ligència artificial, i en el que vam començar a veure quin tipus d'activitats s'estaven desenvolupant i quin tipus de col·laboracions es podien posar a sobre la taula. Les presentacions del Carlos López a continuació i del Josep Lluís Arcos donaran el context i el marc de treball d'aquesta línia que s'està treballant des de fa un any. Aquí mostro diferents àrees en què s'està treballant, no només aquesta d'intel·ligència artificial aplicada a observació de la Terra, hi ha una voluntat de promoure el mapeig de totes les activitats de sector espacial que s'estan fent a Catalunya i això destacar-ho i facilitar aquesta col·laboració i que aquesta col·laboració també s'orienti cap a la indústria, igual que com estem fent avui. Aquest seria un àmbit de treball, també els demostradors en òrbita, un altre àmbit en el que volem anar posant solucions perquè l'ecosistema se'n beneficiï i pugui créixer ràpidament. I aquí una llista, que no pretenc que la mireu exhaustivament, però per indicar que dins d'aquesta àrea, dins d'aquesta línia d'intel·ligència artificial aplicada a observació de la Terra, hi ha una sèrie d'activitats més que promouen altres línies de recerca que el que preveuen és aquesta mirada a mig i llarg termini de l'ecosistema a Catalunya. Aquí hi ha la part més d'observació de la Terra i navegació per satèl·lit, amb aquestes línies que no entraré a detallar, però que
les podem comentar després a la pausa si teniu interès, d'altres per comunicacions no terrestres, tecnologies associades a facilitar les operacions de constel·lacions de satèl·lits i d'altres àmbits d'aplicacions. I finalment mencionar també la part d'adopció de serveis i casos d'ús. He comentat que avui s'emmarca dins de la línia de recerca i innovació i que tenia sinergies clares amb altres de les línies, d'altres dels pilars de l'estratègia New Space. He comentat els demostradors en òrbita que vinculen amb el llançament de missions, que són unes infraestructures que també recolzen aquestes àrees de l'estratègia New Space. El cas de l'adopció de serveis va ser identificat per posar a l'administració com a usuari tractor d'aquest tipus de tecnologies. Això va permetre la identificació d'una sèrie de casos d'ús amb un procés iteratiu pilotat per IDOSCAT en aquest cas i en el que va participar també l'Institut Cartogràfic i Geològic i molts departaments de la Generalitat en el que es van identificar casos d'ús en el que l'administració tenia interès que es resolguessin problemes que fins ara no estan resolts o que les tecnologies espacials passessin a resoldre aquest tipus de problemes i s'han identificat una sèrie de casos d'ús, per tant, d'interès públic i ara estem treballant també en els casos d'ús d'interès privat. El mapeig que s'ha estat fent i que també ha generat els contactes que també ens porten a la jornada d'avui ha permès avançar en aquest àmbit, conèixer els casos d'ús en els que la indústria està treballant i seguirem treballant per recollir aquesta informació i, com es comentarà després, també es preveu llançar una crida d'idees per acabar de completar aquest mapeig d'aplicacions que hi hagi actualment en el sector o que el sector consideri que és interessant promoure de cara al futur. S'han posat diversos instruments per implementar aquest tipus de casos d'ús, com pot ser el desenvolupament de casos d'ús amb finançament propi de l'estratègia New Space, com pot ser els challenges, que és una eina que també es promou de cara a facilitar que la indústria proposi solucions. Ara n'hi ha hagut un dedicat a necessitats de l'Institut Cartogràfic i Geològic amb 3 reptes que es van resoldre fa un parell de mesos i que ja s'està desenvolupant i després hi ha la compra pública innovadora com un altre instrument que promou aquest tipus de col·laboracions. Mencionar així molt alt per alt, que hi ha tota una sèrie de casos d'ús, no és pas exhaustiva aquesta llista i n'hi ha molts més, però mencionar que aquests casos d'ús el que busquen és facilitar que l'estratègia New Space contribueixi amb aquests desenvolupaments de casos d'ús, com ja està passant arreu d'Europa, amb unes eines pròpies de l'estratègia New Space per facilitar que aquest desenvolupament de casos d'ús sigui més eficient, sigui més ràpid. I per això llancem missions, per això fem altres programes amb l'estratègia New Space que permetin aquesta complementaritat de l'estratègia New Space amb iniciatives com pot ser Copernicus, Galileu i altres iniciatives sobre les quals pretenem complementar el que existeix gràcies a tenir una capacitat de flexibilitzar les operacions, de tenir control de les operacions d'infraestructura satèl·lit, per exemple, buscar serveis específics, públics i industrials en el que puguem incidir, facilitar una alta revisita d'aquests satèl·lits i per tant un increment de volum de dades que ens permeti desenvolupar aplicacions específiques i tenir aquests demostradors tecnològics que permetin incrementar la capacitat d'innovació de l'ecosistema, etc. I finalment, com a conclusions, només volia destacar que tot el que presentem avui emana de l'estratègia New Space que es va llançar el 2020, que les tecnologies New Space són transversals i són facilitadores d'una sèrie d'àmbits, que la part de recerca i innovació té una mirada a mig i llarg termini i que pretén incidir en 3 àmbits, observació de la Terra, navegació per satèl·lit i comunicacions i promoure la col·laboració pública-privada perquè la indústria col·labori des d'un inici a transferir aquests resultats cap al mercat i que la part d'intel·ligència artificial és clarament una sinergia en el que està completament alineada amb activitats europees i a nivell internacional i que en l'ecosistema català es dona aquesta situació que ens permet tenir un nivell de competitivitat molt alt, anava a dir bastant única, però cada vegada més present a nivell internacional, en el que es poden ajuntar aquests 2 àmbits amb un nivell de capacitats molt elevat. I finalment, que hi ha una sèrie d'oportunitats per l'ecosistema que voldríem destacar avui, que es llegiran, que traspuaran de les diferents presentacions que anireu sentint i en el que veureu oportunitats de col·laboració pública-privada, en el que també, com he comentat, hi haurà oportunitats de demostradors en òrbita, ara n'hi ha hagut una, esperem que n'hi hagi més en el futur proper, i que s'espera desenvolupar aquests casos d'ús a nivell de necessitats públiques i també a nivell de necessitats privades i que esperem que hi hagi aquestes oportunitats en finançament per desenvolupar proves de concepte,
compra pública innovadora i d'altres eines que ens permetin també facilitar aquesta col·laboració público-privada. I fins aquí la meva introducció.